A continuación, para nos hablará de Italia, el profesor Raffaele Bifulco, catedrático de Derecho Constitucional de la Universidad Guido Carli de Roma. Gracias. Presidente, grazie. President, gràcies i bé, d'entrada m'agradaria demanar-los disculpes a tots perquè els obligo d'alguna manera a escoltar una presentació en italià durant 20 minuts. Em sembla que entenc una mica de castellà, el català, poc. Fa temps en sabia una mica d'espanyol, però amb el temps que va passant doncs se m'ha anat arrovellant i no em vull aventurar tampoc. Per això intentaré anar a poquet. I bé, de fet, també gràcies, un doble gràcies. Gràcies al president i gràcies també a l'Institut per poder parlar en aquesta seu tan prestigiosa, perquè parla del dret de les autonomies territorials davant d'un públic d'experts o, com a mínim, de persones interessades en aquest tema. Qui deve, appunto, parlare delle caratteristiche del públic, dell'organització, parlar de les característiques de l'organització del propi país. Bé, i ja vaig cap a Itàlia. En aquest tema de les regions italianes i organització del poder judicial voldria ser molt clar des del principi. S'ha de dir que l'Assemblea Constituent, que com sabeu va funcionar des del 46 o 47, va ser una assemblea que va ser la que va redactar l'actual Constitució. Aquesta assemblea, com dic, es va tenir un debat molt acalorat sobre la necessitat de crear regions, també com a ruptura davant de l'experiència feixista. Va ser, com dèiem, un debat molt encès sobre el poder que s'assignava a les regions, sobretot quin tipus de potestat legislativa. D'una banda, la democràcia cristiana, que volia molts poders legislatius, i d'altra, el poder comunista, que d'entrada era molt més restrictiu en aquest punt, l'esquerra en general, però el que va faltar realment va ser un debat sobre la regionalització, per dir-ho d'alguna manera, o la federalització del poder judicial. De tot això no hi ha cap mena de registre en l'Assemblea Constitucional. Abans de la unitat d'Itàlia, és a dir, abans del 1861, Itàlia era un país format per diversos estats, i fins al 1922-23 vam tenir diverses casacions civils, és a dir, l'últim grau de la jurisdicció civil. El 23, després d'un any de que Mussolini arribés al poder, també la casació civil es va finalment unificar amb la romana. L'Assemblea no va tornar en aquest punt, sinó que va deixar aquest aspecte, aquesta decisió del feixisme, no la va tocar més. Però alhora, tampoc es va parlar de regionalització del poder judicial. Però per entendre com s'organitzava aquesta relació de les regions amb el poder judicial, ja prou amb mirar la Constitució italiana, perquè tindríem, vaja, no n'hi ha prou a mirar la Constitució italiana, perquè seria només una versió parcial. I és per això que hem d'anar als estatuts especials de les 5 regions especials. Aquí no entro a com neixen aquestes regions especials. Jo l'únic que vull fer és recalcar un aspecte, i és que mentre l'Assemblea Constituent, entre el 46 i el 47, redactava la Constitució, Sicília anava molt més per endavant. De fet, ja hi havia molts impulsos independentistes, va haver-hi una consulta que va portar a elaborar un estatut especial, i el mateix va passar a Sardenya, de fet. I també va haver-hi moviments semblants al nord, a la petita Vall d'Aosta. Moral d'aquesta fàbula: que un cop aprovada la Constitució italiana l'any 47,
Al cap de poques setmanes, l'Assemblea Constituent, que va seguir treballant fins a l'abril del 48, l'únic que va fer va ser rebre, sense tocar ni una coma, aquests estatuts especials de Sicília, Sardenya, Val d'Aosta i Trentino Alto Adige, el cinquè estatut per motius de política internacional no va arribar fins al 67 a causa de la situació de Trieste. Per això és important també fer una ullada als estatuts especials. Anticipo ja una de les primeres conclusions. Jo faré esment a aquests estatuts especials que contenen algunes particularitats, però no crec que les novetats dels estatuts puguin equilibrar aquesta orientació general de la Constitució, que és la d'un poder judicial estatal i d'una interpretació, com ja es veurà més endavant, de les normes constitucionals sobre el poder judicial de tipus estatalista, de tipus estatal. Bé, la breu informe que vaig enviar, hi ha una segona part dedicada a l'organització del poder judicial a Itàlia, que però no voldria tractar en detall, només esmentar un parell de punts, sí, molt breument, perquè crec que és important també per entendre la qüestió de les regions especials. Val a dir que a Itàlia s'imposa tendencialment el principi d'unicitat de l'administració de la justícia. Dic tendencialment perquè si després analitzem amb cura el conjunt de disposicions institucionals, el resultat final és el següent. El principi d'unitat sí, val? Però hi ha una salvaguarda de les jurisdiccions especials que ja existien abans del 47. I és per això doncs, que tenim un poder judicial, una magistratura ordinària, civil i penal, que són les dues grans, els dos grans capítols, i després algunes magistratures especials que consten a la Constitució i són molt rellevants, sobretot pel que fa als estatuts especials, ja ho veurem també. Sobretot pel que fa a la jurisdicció administrativa, que es considera com una magistratura, com un poder judicial diferent. No? Hi ha una unitat, però no és absoluta. Segon punt d'aquest marc més general que ens ajudarà a entendre l'evolució del sistema italià. En la part que la Constitució dedica al poder judicial, en l'article 108, parlen de les normes sobre l'ordenament judicial i sobre cada magistratura, estan establertes per la llei. És una prescripció molt simple. Jo allà on te vull recalcar és que aquesta referència a la llei sempre s'ha interpretat com una llei estatal, com recorre una llei estatal. El Tribunal Constitucional admet la intervenció de les regions, però d'una manera molt limitada sobre els jutges, sobretot el que fa a les referències de tasques o de competències que vagin més enllà de competències institucionals. Per exemple, les regions poden designar algunes tasques d'estudi, algunes competències d'estudi, algunes magistratures. Les regions, però, no poden intervenir en el que és l'organització. Parlo sempre de les regions ordinàries. I, sobretot, no poden adoptar normes de dret processal. Tercer punt, l'accés a la magistratura. També aquí s'accedeix perquè, com ho diu la Constitució, només a través de concurs públic, d'oposició pública, sí que es pot nombrar per part del govern, també existeix aquest nomenament, i l'article 106 hi ha una disposició important que fa referència a la possibilitat de nomenar, també de forma per elecció, magistrats honorífics. Aquí sí que hi hagués hagut un espai per regionalitzar, per escollir jutges amb una base regional, però també he de dir que aquest espai no es va acabar concretant.
I finalment, després d'un altre punt general que voldria comentar, una posició estranya de la disciplina dels tribunals administratius regionals, que són els cors de la justícia administrativa. La Constitució diu que n'hi ha d'haver un a cada regió, però també disciplina aquesta matèria. No dins de la part dedicada a la magistratura, sinó que ho col·loca dins de la part dedicada a les regions. I és per això que ja dins de l'Assemblea Constituent, Mortati, un dels constitucionalistes constituents italians, considera que és el Tribunal Administratiu Regional, el TAR, és un òrgan de l'Estat, o és l'Estat que l'institueix, però després són les regions que els organitzen. Aquesta pregunta va quedar sense resposta, perquè com saben, les regions italianes, les ordinàries, no les especials, les altres 15, es van aplicar, de fet, molt més tard, no va ser fins al 1970, i és per això que l'article 125, que preveu una norma sobre la jurisdicció administrativa de primer grau, no va haver d'esperar fins al 1970, i per tant, en el projecte de llei d'aplicació hi havia, una sèrie de membres laics, és a dir, llecs, no togats, és a dir, aquells que no pertanyen a la magistratura, no sé si és a la mateixa aquí també, però són un d'aquests dos membres llecs, han de ser elegits pel Consell Regional. Aquesta idea no va agradar i per tant aquesta possibilitat que s'oferia a les regions va quedar descartada. A Itàlia els tribunals administratius regionals són ara tribunals estatals amb una circumscripció territorial regional. Jo he fet referència als alguns apunts sobre el Consell Superior del Poder Judicial, que seria l'òrgan que governa el Poder Judicial a Itàlia. Està compost per jutges i també per una part de llecs, no togats, escollits pel Parlament. Professors universitaris i advocats també amb una certa experiència. Vaig acostant a les conclusions fent esment al que són les regions especials. Com deia, ja aquí és on trobem les novetats principals, sobretot pel que fa a Sicília. Com deia, no només perquè va ser el primer estatut que va arribar, sinó també perquè encara a dia d'avui és l'estatut que garanteix una major autonomia a aquesta regió, a la regió de Sicília. L'estatut Sicília va dos passes per endavant. Crea un autèntic sistema de justícia constitucional i, d'altra banda, regionalitza el que són els òrgans jurisdiccionals centrals. Què va passar? Doncs que pel que fa al sistema de justícia constitucional, que era el que era l'Estatut Sicilià, preveia una alta corte com un tribunal superior. Aquest tribunal superior durant uns anys va estar treballant, però quan va començar a entrar en funció el Tribunal Suprem italià, en el 66, entre les primeres actuacions d'aquest Tribunal Suprem italià va ser el aminorar el que és el funcionament del Tribunal Sicilià, amb una primera sentència del 58, on el nom del principi i de la unitat jurisdiccional constitucional, diu que a Itàlia no poden existir a la vegada un tribunal constitucional i el Tribunal Superior Sicilià. Per tant, com que hi havia una inconstitucionalitat de les normes de l'Estatut Sicilià derivades de l'entrada en vigor de la Constitució italiana. És a dir, que el Tribunal Superior va quedar només amb una competència, que era la d'adjudicar els delictes fets pels ministres i el president de la regió. Aquesta competència també es va eliminar el 1970 amb una altra sentència del tribunal, el número 6, aquesta vegada una sentència de fet molt criticada en nom de la unitat de la jurisdicció penal.
El tribunal va considerar que la unitat de la jurisdicció penal, també sobre un principi suprem de l'ordenament, i per això doncs, la norma de l'Estatut Sicilià que preveia aquesta competència semblava doncs, que a partir d'aquell moment era inconstitucional. Insisteixo, va ser una norma molt criticada, una norma no, una sentència molt criticada, es corregeix l'orador. I en el segon aspecte que comentava de la regionalització, la regionalització dels òrgans jurisdiccionals regionals està prevista a un article de l'Estatut Sicilià i té a veure amb l'administració jurídica i comptable, sobretot administrativa més que comptable. Aquesta part ja sí que s'ha aplicat, ja s'ha executat. A dia d'avui existeix un òrgan de jurisdicció administrativa a Sicília de primer grau que preveu en qualsevol col·legi judicant format per 5 membres a presència de 2 components designats pel president de la regió siciliana. Evidentment són designats pel president de la regió de la Sicília, però sempre s'ha de executar amb un decret del president de la República. Aquestes normes es van impugnar al Tribunal Constitucional, però el Tribunal els va salvar en nom d'una tradició autonomista. O sigui, es va dir el 2004, fa tot just 10 anys, en temes de justícia administrativa. Passem ara a Vall d'Aosta, petita regió. També té algunes normes interessants. Sobretot una, voldria destacar, que és l'article 41, que contempla la possibilitat que la regió pugui contribuir a l'organització de la funció judicial. Com? Doncs atribuint al president de la regió de Vall d'Aosta el poder de nomenar i revocar també els jutges conciliadors. Ara ja no existeixen aquests jutges conciliadors que han estat substituïts pels jutges de pau. I quan entra en vigor aquesta llei sobre els jutges de pau, el 91, arriba al Tribunal Constitucional la següent qüestió. És compatible la llei sobre els jutges de pau amb el poder del president de la regió de Vall d'Aosta de nomenar jutges conciliadors? I aquí el Tribunal Constitucional dona una interpretació molt restrictiva i diu bàsicament que els jutges de pau ofereixen molta més garantia d'independència respecte als jutges conciliadors. I per tant, la norma de l'Estatut de Vall d'Aosta ja no s'aplicarà, per dir-ho d'alguna manera, per no dir abrogada, bàsicament, per efecte del que és l'entrada en vigor d'una llei ordinària de l'Estat, i aquí també es va criticar molt la sentència per un motiu molt senzill, i és que el tribunal derogava una llei constitucional, perquè són així els estatuts especials, són lleis constitucionals, l'efecte derogatiu provenia d'una llei ordinària. Per això es va criticar. Bé, al cap d'alguns anys sembla que el sistema italià es va penedir i el 99 va retornar aquest poder al president de la regió de Vall d'Aosta. I ara ja sí, pot tornar a nomenar i revocar jutges de pau a la regió de Vall d'Aosta. Evidentment, sempre cal aquest decret del president de la República i també un dictamen del Consell Superior del Poder Judicial. Últim punt, és el més avançat, potser, és el del Trentino Alto Adige, és una regió que està al nord i és una regió sobretot bilingüe. Com deuen saber, aquesta regió també des del punt de vista internacional té una perspectiva molt, molt, molt particular. Està formada per 2 províncies, Trento i Bolzano. Una forta autonomia legislativa també és l'únic cas, de fet, on 2 províncies tenen una potestat legislativa. Hi ha una plena equiparació de la llengua alemanya amb la llengua italiana en aquesta regió, sobretot pel que fa a les relacions amb les seus de justícia.
hi ha alguns elements que caldria valorar. El primer, de nou, té a veure amb la justícia administrativa. Aquí, a la província de Bolzano, és prevalentment Alemanya, i és aquí doncs també on es va crear una secció del Tribunal Administratiu Regional, a Bolzano. Normalment hi ha un tribunal administratiu per cada capital de regió, però en canvi en aquesta regió tenim la seu central a Trento, però també tenim una secció a Bolzano. En aquesta secció de Bolzano, que és la capital de la província, les normes de l'Estatut preveuen que la meitat dels components, és a dir, bona part d'aquesta secció, siguin nomenats pel Consell Provincial, Consell Provincial de Bolzano, que una mica és com a Bèlgica, és, juntament amb el Consell Provincial de Trento, forma el Consell Regional d'aquesta regió. En el cas de Trento, allà sí, predomina l'element italià, el Consell Provincial té el mateix poder, però intervé també aquí el que és la deliberació del Consell de Ministres per nomenar aquests membres. Aquí es reforça el que és la província de Bolzano i està confirmat a la previsió sempre de les normes d'aplicació dels estatuts que les mesures que incideixen sobre l'estatus jurídic dels magistrats de Bolzano sempre s'hagin de prendre d'acord amb el Consell Provincial d'aquella província. Es reforça doncs la justícia administrativa també en el que és el nomenament dels jutges conciliadors. Com dèiem, a la Val d'Aosta abans no va anar gaire bé per aquests jutges, tot i que després es va refer. Al Trentino hi havia l'article 94 de l'Estatut que preveia el mateix poder del president de la regió de nomenar jutges conciliadors, i bé, aquest poder s'ha preservat com a poder de proposta, no de nomenament, al president de la República. És a dir, el president de la Junta Regional proposa al president de la República el nomenament de jutges de pau. Actualment ja són jutges de pau. Aquesta seria la situació dels estatuts especials. M'agradaria concloure dient que la reforma constitucional del 2001, que és la reforma que va trasbalsar el que és la part de les regions, amb prou feines va afectar el que és l'organització del poder judicial només 32 punts. L'article 116, sempre copiant l'Espanya, m'agradaria recalcar-ho, perquè l'article 116, nou, introduït el 2001, aquesta reforma, dona la possibilitat, si és que s'aplica, d'un federalisme asimètric, és a dir, que preveu que totes les matèries de potestat concorrent i tres matèries de potestat exclusiva de l'Estat, entre aquestes tres estats hi ha la justícia de pau, es puguin transferir a les regions ordinàries. Cal una llei, cal també una entesa amb la regió de referència, sobretot a Lombardia i el Veneto ho han intentat aplicar a aquest article 116, però no ho han aconseguit. Aquest article 116 és un gegant adormit, perquè realment si s'activés, si s'apliqués, l'uniformitat regional italiana segurament canviaria. I com saben, en els últims anys també hi ha hagut dos intents de reforma constitucional bastant amplis, una amb Berlusconi el 2005-2006, que va arribar a fer una llei, però després el referèndum el va tombar, i després el 4 de desembre anterior el projecte de l'actual govern no voldria recordar aquestes divisions. Jo el que sí que voldria recalcar és que el govern de Berlusconi, per exemple, només eliminava aquest 116, aquest federalisme asimètric. En canvi, el projecte de Bosch, de Renzi, amb prou feines no tocava, ignorava aquesta part. Jo potser m'he allargat una mica massa. Moltes gràcies.